Rodana és un bosc protegit situat al terme de Vilamarxant. Ara, la febre especuladora vol omplir-lo de ciment. En Sant Antoni de Benaxever, dos pais, uno va Conarda uno i l'altre Sant Antoni de Benaxever Golf. Neguem l'aparent consens social que legitima el desficaci urbanístic que els nostres governants han triat per al poble de l'Atzúbia. No hem de permetre que uns invasors sense consciència es que mou abans que cap altra cosa. La necessitat d'omplir-se les butxaques ens arruïna el futur, el territori i fins i tot la vida. Pareix que la propietat privada, inclús la vivienda primera pròpia, no té ningún tipus de respecte per part d'algunes autoritats. Vivimos muy cerca de la Sierra Calderona. Pretenden cambiar los pinos, las carrascas y los algarrobos por chalés. El vial unís el futuro aeropuerto de Castelló con Marina d'Or, ciudad de vacaciones. Es la columna vertebral de los PAI. El PAI de Porchinos no és diferent d'altres PAIs, l'únicament és que està el València Club de Futbol per davant. I esos 400.000 metros quadrats volen fer un centre comercial para que, on està ese centre comercial ara, fer grandes torres i una marina per especular i fer-se rics en ell. Guadassuar és un poble molt xicotet, de 5.500 habitants, i l'alcalde i la seva camarilla ens volen hipotecar el futur. Preveuen ocupar tot el terme municipal en molts projectes, com 2 camps de gos, 8.000 habitatges... En 5 pobles de la Retoria, que som 2.000 habitants, en els plans generals que estan fent-se ara o que volen fer, passem de 2.000 persones a 25.000. Salvem el Botànic, que es va formar l'any 95 per evitar la construcció de 3 grans torres al costat del Jardí Botànic. Que nos quieren robar la tierra, nos expropian a precio regalado y dentro de 2 días esas tierras están edificadas y tenemos que nuestros hijos ir a comprar un piso a esos canallas que nos han quitado la tierra, comprarles un piso y le hipotecan toda la vida con una hipoteca de 30 años, todo el sueldo de toda la vida a nuestros hijos, a nuestros nietos. Amigos, hay que levantar y hablar a los agricultores y decirles la verdad. Compromís pel territori. Nosaltres, ciutadans i ciutadanes en el nostre propi nom, així com els col·lectius, organitzacions i entitats cíviques que s'adhereixen, som conscients de la greu situació que pateix el territori valencià, la qual es concreta en constants agressions al medi ambient, especulació de la terra i de l'aigua, destrucció del paisatge, de la biodiversitat i del patrimoni cultural, amb l'exclusiva finalitat d'obtenir un benefici particular immediat.